in the newspaper business. Radio broadcasting. Your daily newspaper. Most of us read a paper every day. Often analyzing important events. Yet few of us know how it's made. Dret a la vida. Check. Dret de reunió i associació. Check. Dret a l'educació. Check. Dret a la salut. Check. Dret a un treball digne. D'aquella manera, però ja estem treballant. Check. Dret a la vivenda. Aquí encara queda molt, però també ja estem treballant. Check. Dret a la informació. Dret a la informació? Algú sap on coi ho miro això? El Codi Deontològic Europeu de la Professió Periodística diu que la informació constitueix un dret fonamental i que el seu subjecte o titular és la ciutadania. No ha de ser tractada com a mercaderia, sinó com un dret fonamental. És a dir, que la informació és un bé comú i, per tant, propietat nostra. Però a casa nostra, aquesta menció a la ciutadania no apareix. Es reconeix la llibertat d'expressió, de creació, de càtedra, check, i a comunicar o rebre lliurement informació veràs per qualsevol mitjà sense censura prèvia. Però, i la ciutadania? I el dret fonamental? On ha quedat el dret a la informació? I el check? Per tant, d'esbrinar-ho, he decidit que vull exercir el meu dret a la informació. Vull rebre informació veraç per tots els mitjans possibles. Vull convertir-me en una persona ben informada. Així que m'he proposat en un mateix dia llegir tots els diaris, escoltar tots els informatius de ràdio i veure tots els telenotícies a totes les cadenes. Absorbir informació sense parar i convertir-me en una PBI capaç de prendre millors decisions com a ciutadana. I això és el que m'he trobat a les notícies d'avui. Encara que he consultat capçaleres, emissions de ràdio i canals de televisió ben diferents, tots parlaven dels mateixos temes. I l'únic que canvia és el filtre polític que s'aplica a la notícia, amb una gran representació, per cert, d'opinions escurades a la dreta. I no només això. Les fonts consultades per tots els mitjans encaixaven amb els mateixos perfils. Càrrecs polítics, organismes oficials, forces de seguretat i experts de dubtosa procedència. Mentre que la ciutadania hi és força absent. Casualitat? Algú podria dir que és normal que la majoria dels mitjans de comunicació parlin de les mateixes notícies, perquè recullen les coses més importants que han passat aquell dia. Per tant, és ben normal que coincideixin. Però i si fem una ullada a mitjans de comunicació d'altres països? O a mitjans d'aquí, que se situen al marge del corrent general? Descobrim que aquell dia han passat moltes altres coses que ens podrien interessar. No és que no hagin passat altres coses al nostre poble, ciutat o a la resta del món que no tinguin interès. No és que allò que destaquen els mitjans és el que hem de saber les persones ben informades. No és que els mitjans descartin el que és banal i ens ofereixin una selecció de notícies més importants del dia. En absolut, és que seleccionen unes notícies i en descarten unes altres. Ens ofereixen una visió limitada de la realitat. I els motius d'aquesta selecció tenen poc a veure amb la seva importància informativa. Per què? Com a ciutadans, què coi ens importa que ens expliquin coses com que un lloro roba una GoPro, o que s'ha mort la marmota el dia de la marmota, o què li passa a una senyora que té un gat amb sobrepès? La selecció de notícies dels grans mitjans de comunicació és el que es coneix com l'agenda. No té res a veure amb la importància de les notícies o la seva rellevància per la ciutadania. Depèn només dels interessos dels sectors que tenen el poder econòmic. Una selecció molt interessada que ha fet molt de mal al llarg de la història. Ha justificat guerres i cops d'estat, polítiques que han retallat drets a les classes populars i beneficiat a les èlits. I no és que ho digui jo, és que ho diuen els teòrics de la comunicació. Els grans mitjans de comunicació recullen, sobretot, aquelles notícies i opinions que defensen l'espectre ideològic de les elites. Els que no ho fan estan al marge dels canals de finançament habitual
que fan servir els grans mitjans de l'IBEX. Des de les ràdios, canals de televisió, mitjans que requereixen unes inversions més grans per poder funcionar. Molts dels temes i opinions que afecten directament a la vida de la gent brillen per la seva absència. Aquesta capacitat per marcar els temes sobre els quals es pot parlar i debatre és el que es coneix com el poder d'agenda. Aquest poder d'agenda fa que molts temes importants no arribin a l'opinió pública i que, per tant, la gent no reclami als polítics actuar sobre aquestes qüestions. Al final, això provoca que les elites tinguin les mans lliures per continuar fent de les seves. Exemples en tenim per tot arreu. Pensem en un moment en la quantitat de pàgines dedicades a les constants denúncies de corrupció de Podemos i que mai s'han pogut demostrar. I la tabior amb la que es tracten els casos de corrupció que esquitxen al PP, provats i condemnats als tribunals. Evidentment, els mitjans de comunicació d'una societat democràtica expressen diferents punts i promouen el debat entre posicions enfrontades. Però aquests debats sempre estan emmarcats dins d'unes posicions que les elites econòmiques consideren acceptables. Així, podem veure un debat a televisió sobre la necessitat de pujar o baixar els impostos, o sobre quin és el futur del sistema de pensions. I les opinions que s'hi expressaran poden ser ben diferents, però en canvi, és molt i molt difícil que veiem un debat seriós i profund sobre la creació d'una banca pública o la nacionalització de les empreses elèctriques o la reestructuració del mercat de l'habitatge. Aquestes mesures implicarien un canvi real del sistema econòmic i la pèrdua d'influència de les elites, una cosa que no estan disposades a acceptar. I per això no veiem debats seriosos sobre aquestes qüestions als mitjans de comunicació de masses. Hem vist que les elites determinen quins temes i opinions són acceptables. Com l'ecosistema de mitjans de comunicació reprodueix les ideologies que conviuen entre les elites i marginen aquelles que no els interessen, encara que tinguin una presència destacada entre la ciutadania. Però qui són aquestes elites a Espanya i al món? Quins són els grups que marquen l'agenda política i mediàtica? I quins són els interessos que defensen? Sabem qui són o viuen amagades entre les ombres? Feu clic al proper vídeo de la sèrie i descobrirem qui hi ha darrere dels grans mitjans d'Espanya? I sí, com us imagineu, són els de sempre. Radio Broadcasting. Your daily newspaper. Most of us read a paper every day. Often analyzing important events. Yes, few of us know how it's made.